Abans, les dones no podien votar, fins que Clara Campoamor va lluitar pels nostres drets. El acceso a la sanidad fue universal gracias a Ernest Lluch. Y ahora, el Partido Popular quiere privarnos de este derecho. Necesitamos defenderlo. En un principi, tan sols uns pocs tenien dret a unes pensions dignes. Amb els governs de Felipe González, tothom pogué disfrutar-lo. Antes, el amor se reconocía por sexos. Desde Zapatero, por corazones. Ara, el que sembla normal és la corrupció, l'aforament de polítics i tindre més d'un sou públic. Jo conec algú que pot i vol canviar-ho. Continuem o canviem?